Atenció, si us plau. Els demanem que connectin els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics, perquè en breus instants comença el programa de referència de tots els pericos. Des de Sarrià a Cornellà, i des del Poble Nou fins a la Xina, l'espai amb tota l'actualitat de l'ERCD espanyol. Preparats? Perquè comença... La Grada Ràdio! el programa de tots els pericos, dirigit i presentat per Francesc Pia. Ho Molt bona tarda, pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat perica. L'actualitat perica està claríssima, perquè avui, doncs, faci el temps que faci, jugar a l'espanyol. I per mi això doncs eh, sempre és capdal, sempre és absolutament vaja, vital. No, no, no hi ha res que em pugui impedir, doncs, a banda d'avui és la meva feina, òbviament, però si no fos la meva feina, jo també aniria a veure l'estadi, perquè... a veure l'espanyol. Perquè per mi, per mi, sempre, doncs, eh, el fet que hi hagi un partit de l'espanyol és... Espera un moment, que està fent sorollets la Marta. Marta, no fais sorollets, per favor. Vale. Eh, per mi, que jugui l'espanyol sempre és un esdeveniment per mi que jugui l'Espanyol, quan juga l'Espanyol, doncs sempre és una cosa que per mi serveix per aparcar tota la resta de temes. Sabeu per què? Perquè sóc de l'Espanyol. Sembla ridícul, no? Que això, doncs, un presentador tingui que dir que és de l'Espanyol, un presentador d'un programa de l'Espanyol que està en un, en un mitjà que és exclusivament de l'Espanyol, dedicat 100% a cobrir l'actualitat perica. Però, clar, és que després mires el nostre club i veus que aquesta identificació no existeix. Eh, al club falten professionals que estiguin involucrats amb la causa que significa ser perico. És un drama. No tenim ni aquest tipus de professionals arran de gespa. No els tenim a la banqueta. No els tenim als despatxos. No els tenim a la presidència. No els tenim en lloc. Tot el que ha passat aquests dies, des del mangoneo camorrístic del camp de, de l'Atlètic de Madrid, del Wanda Metropolitano, i el que es va desavenir després, i tot el que ha anat passant aquests dies, amb tota la corrupció que s'ha anat destapant, i amb tot el que ha anat sortint, jo el que més he trobat a faltar és el meu club. Què pensa, què opina, què diu el meu club? I això és la gran pena que tinc i crec que la majoria dels pericos, la gent que sentim a l'espanyol ben a dins i que per nosaltres és un fet capdalt a la nostra vida, que no s'explica la nostra vida sense aquesta passió, doncs tenim una sensació de desemparament molt gran per part del nostre club. No ens sentim identificats amb el nostre club. I és una cosa, sincerament, que em preocupa que em preocupa perquè no veig un horitzó. Podem parlar de les petites coses, de si hemos fitxat a este o aquel, si este lo ha he hecho bien, si este lo ha he hecho mal, si aquest jugador rendeix, si Rufete dimission o Rufete no dimission, Que per cert ja fa dies que no s'escolta. Però on està el nostre club? On està el nostre club? Per mi, això és el més important. I jo ara mateix, el club nostre, el Real Club Deportiu Espanyol, no el veig. Ni el veig, ni per mi existeix, i el que falta per mi és gent dins el club, dins el club, a totes les esferes del club, que ens representi. És així. I quan dic a totes les esferes del club, i hi ha molta gent al club que ens representa que no els vaig assenyalar un per un, perquè alguns són amics meus, i, i jo també n'ho com Rubiales, allò de A los amigos eh, hasta el culo y a los enemigos por el culo, que es lo que hace a hacer ahí, el, eh, por ejemplo, a Vicente Moreno, ¿eh? con Rubiales, con rubi su amigo. Pero a mí, no te vas a señalar uno a aún, uno porque no es un problema de las personas. Toti, que es un problema de las personas, pero no es un problema de esta persona, este es el bueno y este es el malo. A este hay que cambiar para que todo funcione, no. Es un problema institucional del Real Club Deportivo Español, que está alluñado. de la seva gent. I sense la seva gent l'Espanyol no és res. Un estadi sense gent és una closca buida. Al final, jo crec que alguna persona, no sé si serà d'aquesta administració xinesa o dels que vinguin, haurà d'adonar-se que no es, pot, no es pot representar el no-res. I que la gent quan els mira, quan mira la llotja, quan mira la banqueta, quan mira la gespa, espera que hi hagi gent que interpreti el seu sentiment. I un cop dit això, tranquils, avui parlarem del rayo. O sigui, que anem a les notícies del dia. Molt bé. Eh, Marta Mendoza. Bon dia. Què passa? Ja no faig sorolls. Pots no, és tranquil. que, és que fas uns sorollets que jo vull aquí a fer mi gran speech que, que tengo que quedar com el capità i, me haces clic, clic, cloc, cloc, encima jo tinc una mania, que la gent no sé si ho sap, perquè una vegada ja ho he explicat, que em poso els cascos molt alts, que un dia me quedaré sordo. Llavors, clar, quan tu fas clic, veus, el, el César ho sap perquè estava rient aquí el César, perquè ell ho sap, que jo ho feia, ja sempre ho he fet, això. I sempre escoltos i claro, esto ja... Però bueno, tranquil·les, com en casa, eh? Marta, com en casa, eh? Tu palante. Vinga, vinga. Que també palante. és el meu programa, només venga, faltaria. Claro sí. Vinga, va, aquesta tarda, com deies tu, ja ha partit a les 7 de la tarda i l'Espanyol ho afronta amb la baixa confirmada d'Òscar Gil, com us explicàvem a mitjans de setmana, i ahir confirmava el propi Vicente Moreno, el que no li fa gaire gràcia, que transcendeixin aquest tipus de notícies, perquè, bueno, a les seves respostes eh, quan se li pregunta per una de, de les baixes, si vau seguir la roda de premsa, deia que, bueno, que ens assabentàvem abans eh, els de fora, que no pràcticament ells, Uh, el que és una incògnita a hores d'ara si pot haver-hi algun jugador més que, que sigui dubte perquè n'hi havia algun que tenia algun cop que tenia alguna molèstia per tant, tenint en compte que tampoc no hi ha llista serà quan rebem el full d'alineacions quan puguem sortir totalment de dubtes en canvi, doncs, i Àngel Herrera sí que tornarà a estar a disposició ja de Vicente Moreno després de complir sanció com us deia, ahir va parlar Vicente Moreno en roda de premsa i la realitat és que bueno, no va deixar indiferent a ningú, molt en su línia, però, de fet, ahir a la tarda va haver-hi un tuit que veu protagonitzar tu i, i el David. I Sergio, i eh, Sergio Gallardo. I Gallardo. exacte. I bé, bueno, va mostrar el seu suport a, Rubiales, va treure ferro a les polèmiques arbitrals i a la tangana que va haver-hi al Wanda quan eh, va haver-hi aquella revisió de, del bar i també va donar la sensació de que deixava el seu futur a l'aire, havia. No, jo, jo no m'ho crec. No crec que, que el seu futur estigui a l'aire. En qualsevol cas, ell té contracte, el futur que està en l'aire... Eh, i bueno, que no, no, es va mostrar taxatiu, si més no. no ja, jo particularment ja cada vegada començo a pensar més que no passarà res, que Rufete continuarà i Vicente Moreno també. No tinc cap prova, tinc impressions. Ara bé, ara bé, eh, jo la veritat és que el que va fer ahir Vicente Moreno és una mostra del que us ho acabo de dir. La gent que està dins l'espanyol no té identificació per l'espanyol, però no només això, és que pensen sempre més en primer lloc amb la seva carrera professional i en les seves amistats o amb les seves relacions que no passa amb el nostre club. Els professionals del nostre club no pensen en primer lloc en el nostre club. ho he dit abans. Hi ha persones, fins i tot algunes de les que parlen, que sempre estan pensant més en la seva imatge pública, en com quedaran ells en el món del futbol, en com quedaran ells en el món de la societat, en comptes de pensar al Real Club Deportiu Espanyol i els seus socis. Els seus socis, que estan desemparats, que no tenen ningú que els representi, que no tenen ningú que, finalment, doncs, els pugui defensar davant dels atacs diversos que hi han, davant de les tropelies que hi han. I molt poca gent ha eh, sent representada ara mateix pel club. I això és dramàtic. Això és dramàtic. Què més? Doncs, a part de Vicente Moreno, també va compareixer i en roda de premsa en Doni Iraola, l'entrenador que tindrem avui en contra. I, de fet, va dir que l'Espanyol és un equip que coneixen molt bé que no creuen que els sorprengui, igual que ells tampoc esperen poder sorprendre a l'Espanyol. Va dir del nostre grup que són molt forts a casa, on porten 31 punts i que és una autèntica barbaritat que els seus últims resultats com a locals han sigut molt positius i que, que bé, que les dues últimes victòries contra Celta i Mallorca que els han, bueno, les han permès estar més, més tranquils a, a la taula i també, bueno, deia així, no, no em però bueno, que havien estat molt frec a frec tota la temporada, però que aquest petit baixón que havien tingut ells pues, doncs és el que els havia impedit poder estar en una situació molt més tranquil·la com la que està l'Espanyol actualment. Doncs sí, eh, ahir amb el xat de Sergio Gallardo, eh, que com sabeu, bueno, bueno, si ho sabeu us ho explico, pel si no us ho van seguir, doncs és un periodista d'Union Rayo, ens va explicar una mica com està el Rayo Vallecano. Jo crec que el Rayo Vallecano estan bastant acollonidos, perquè veuen que l'equip baixa, eh, baixa, o sigui, està en una dinàmica absolutament descendent, i, i jo crec que tenen equip per salvar-se, però alguna cosa els ha caigut, alguna cosa els ha caigut que no els hi acaba de fer rendir com Déu mana i a més que acostumen a tenir bastantes errades defensives, sobretot com a visitant. Compte perquè el Rayo últimament s'està especialitzant en aguicar-nos la festa, però també és cert que el Rayo Vallecano eh, normalment doblega el genoll aquí a primera divisió. L'any passat ens van guanyar, però normalment cauen. Amb les qual cosa, doncs, bueno, jo tinc esperances que avui guanyem i que l'Espanyol avui sumi els 42 punts. Eh, però vaja, i, i no tinc cap dubte de que l'Espanyol està salvat eh? i que ningú arribarà als 39 punts o sigui, però, però vaja, per si de cas i perquè cal guanyar i perquè doncs, jo crec que ja ens toca veure una victòria doncs, eh, no està pas malament pensar en, en el fet de, de que es pugui doncs, guanyar aquest partit tranquil·lament per cert, Manu RCD83 diu, esto que estic dient jo, Aquí esta manca de identidad ya se veía venir cuando vino el chino. Mira, Manu, déjame decirte una cosa. No solo es culpa de la administración de Chen Yanshen. No solo es culpa de la administración de Chen Janshen. En las oficinas, desde hace muchos años, yo conozco bien las oficinas del club, hay mucha gente que abona este tipo de actitudes de pss, que, bueno, que les trabajar en el español, les tener un puesto de trabajo y no sé qué, y que somos comparsas de la liga. Yo, yo no diré quién. però yo he escoltat a diverses persones de dins del club dir no, però oi, si som una comparsa de la liga, què quereu? Què somos el espanyol. Esto lo he escuchado a gente de dentro del club. I també us diré, he escuchado a gente, per exemple, una cosa que per mí una frase que ja l'he explicat a alguna persona i no diré l'autor, que jo mi mí... vaig entendre directament el que era l'espanyol i el que pensa molts dels treballadors de l'espanyol de, de la situació és eh, diu, "Per què vamos a ir al Intertoto, si si tendríamos que volver antes de vacances?" Això, mireu, clar, podeu calcular una mica el el temps quan es va dir perquè encara hi havia l'Intertoto. Doncs jo us dic, el problema és que no hi ha hagut una administració espanyolista que realment hagi volgut mmm, doncs, fiscalitzar el club des de dintre i demanar als seus empleats, els empleats de la gespa i els empleats de les oficines, que aquest club ha de ser un club gran. I per això mai serem un club gran, mentre no canviem això. O sigui que... I recordeu, perquè ara molts de vosaltres i no vull eh, ficar-me amb el senyor Duran, que per cert tinc pendent una, una conversa amb ell, però el senyor Duran, quan nosaltres apretàvem, ens deia «Sois unos sanguíneos, periodistes sanguíneos». I després, eh, a mi moltes vegades m'ha baixat els fums, perquè en plan «No, és que tu ets un boig, no, és que tu vas massa lluny». No sé si sóc un boig o sóc massa lluny, però vaig massa lluny, però el que està claríssim és que vull que l'Espanyol creixi. Vull que l'Espanyol creixi. I com vull que l'Espanyol creixi, l'actitud ha de canviar de les oficines. I mireu, jo he conegut els últims tres consellers delegats, un d'ells no va ser conseller delegat, va ser director general, el senyor Guasc. El senyor Guasc, quan entrava a les oficines, deia «Això és com el centre excursionista de no sé què». Sabeu què va fer per canviar-ho? Una merda. No va fer res. I aquí tothom ve, passa, mira el que hi ha i no fa res. Llavors, a mi no cal que m'expliqueu res perquè sé perfectament com funciona tot. Vinga, palante, altra cosa. Ah, i tot això també va dedicat als que diuen que sempre estic <laughs> blanquejant, que, perquè veieu si se dicen les verdades del barquero. Va, com una altra. Vamos <laughs> palante. parlant del raio a l'equip de Vallecas arriba avui amb quatre baixes, la de Radamel Falcao, Ivan Balliu, eh, també la de Martín Merkeland i la d'Esteban Sabelgic. Perfecte. Eh, ell ens va dir, ara no sé, David, Eh, tu te'n recordes de l'alineació la que ens va dir el company de Unión Rayo? Jo diria... No, no, jo crec que me la recordo bastant. Ell va dir que no jugaria Di, Dimitrevski. Eh, sí que jugaria Luka Zidane. Jugaria Luca Zidane uh -huh. Ojo, que és molt bèstia, perquè jo crec que el uh -huh. Luca Zidane és bastant pitjor porter que, que el seu company. És veritat que l'altre dia es menja un gol també de manera important Maco. Eh, Maco. De, justament de José Lu, del nostre proper jugador, eh, no juga Ivan Valiu, Valiu perquè està sancionat em va dir Kevin Rodríguez que és que el juga, o Rodríguez és el cognom sí. no recordo que si és Kevin, Kevin Rodríguez. Rodríguez. a l'altra banda eh, perdó, al centre de la defensa eh, no Nicola estava... Maras i Mares, Catena i Catena, veus com te'n vas recordant a poc a poc, poc a, poc. a, a l'esquerra no recordo qui ens va dir Fran García, Fran García, Frank García. Clar, sí, sí, clar, sí, aquest sí, sí que és no. intocable vale, eh, Òscar Valentín i Trejo. i no i una com i comensanya no, no, comensanya sí. com uh, doble pivot Trejo una miqueta més endavant, aquests són inamovibles absolutament i després va dir que jugaria Sergi Guardiola i no recordo les bandes, no I recordo sí, ah, jo i crec i sí, Álvaro i sí, García. Sí, i Álvaro García, sí, sí, exacte, per aquí per aquí la cosa. Doncs no crec que hi hagi massa, massa moviments respecte del que ens va dir el company d'Oriol Rayo que l'altra vegada ens la va clavar ens va dir l'alineació la, i ens la va clavar, amb la qual cosa entenc que està ben enterat una mica de tot com va tot plegat. Què més? Què més? Què més? Va, vinga, va. Doncs cosetes. va, internacionals. Omar El Hilali convocat amb Marroc Sub-20 per als dos partits amistosos que jugaran contra Espanya la propera setmana a Rabat. Marxarà aquest dilluns 25, tornarà la disciplina perica de cara al divendres 29 i parlant d'internacionals fa escassos minuts, Simo i Carballo han jugat amb, la, amb Espanya Sub-17, han guanyat el seu segon compromís contra França, en aquest cas per 2 a 1. Simo ha estat titular, molt bona actuació del, del Perico, i en el cas de Carvalho ha sortit a la segona part al minut 46, però també deixant una bona actuació, tot i que avui no han tingut la transcendència en el cas de Carvalho, per exemple, de l'anterior partit, que va a veure a Porta i a part va donar assistència, però bé, els dos jugadors una vegada més deixant molt bones sensacions en el combinat sub-17. Molt bé, bones notícies. Per cert, Àlex RCD21 ens explica una cosa que és cert, eh, ahir del partit d'Osasuna-Real de Madrid va, ens van produir i dues targes grogues que fan que ni Nacho ni Militao Exacte. estiguin al partit. Eh, Ala va tocadet, això no vol dir que no jugui, i també ja m'hem dit. Eh, compta perquè aquell partit contra el Madrid, és el Madrid, és el Bernabéu, ja ens la fotaran si cal, però també agafa el Madrid enmig de l'eliminatòria contra el City, que, que és una bona oportunitat, perquè evidentment eh, unes semifinals europees de Champions eh, jo crec que li pesa més al Madrid que no pas un nou compromís de Lliga. Eh, especialment perquè ells tenen que pensar bàsicament en tot el que passarà abans els hi ve el partit del City amb les conseqüències físiques que això pot tenir alguns dels seus jugadors, recordeu que ahir per exemple, eh, el propi Modric i un altre més, algun altre més els van eh, retirar és a dir, no van jugar perquè estaven cansats amb la qual cosa el Madrid focalitzarà de la setmana que, eh, propera, en els propers eh, 10 dies, els dos partits importants que ten, que tenen són City eh, a Manchester i i aquí a casa, mm. el Bernabéu. és Campió podríem dir, el tema és, bueno, que tingui l'ambició dintentar un materialitzar sí. les primeres de canvi seria en aquest partit quan el Real Madrid podria ser campió. I encara que Benzema no jugui, jo ja so, bueno, ja seria no, bastant feliç. A, o sigui, abu, és l'única de mano, que abu, li doni car. Espera, espera, que vull a contestar a Buedd. Digo, pero Vía, ¿para qué quieres ganar? Si ya no llegamos a Europa, estos partidos tienen más relleno que Naruto, mira. ¿Dinés? Déjame que te diga. No, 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 no. no. También es... Sí? Es que el germen del pensamiento que nos hace ser pequeños es la idea que acabas de decir. Ya está. No hay llegar a un sitio. No, no vamos de vacaciones. Eh, a ver nada o Cualquiera, guayá. Eh. Después no pudem días profesionales. que no tenen tensió i que no tenen exigències i nosaltres mateixos ja els hi posem fulles. Oye, tu va, el Bernabéu, va, va, va. Escolta'm una cosa, que ja sabem que anem a jugar contra el Bernabéu, que ens la fotrà l'àrbitre segur, ja, surts eh, robat de casa, i que després el, el Madrid, per molt que tingui baixes, és capaç de posar un bon equip. Perquè fins i tot eh, alguns dels jugadors que té el seu filial eh, són jugadors de primera divisió. Però escolta'm, nosaltres no els hi posem ja la vena abans de la ferida, que se la posin ells. Vinga, què més? Perquè també hi ha calés en joc, Evi, eh, Sí, però és que això m'és igual. Però primer, els, el primer que ha de tenir primer un equip... Primer ambició, evidentment. Ara, un equip... Sí, eh, sí, i vergonya calés, torera, també, eh? Els calés són la conseqüència de la victòria. Obvi. Primer hem de buscar la victòria, ja vindran de els calés. bueno, clar, és que un 25% dels drets televisius, per exemple, estan supeditats a la classificació dels teus últims 5 anys i els altres 25 em sembla que es reparteixen per assistència, socis i tot això, no? També, vull dir que sí. són aspectes que estaria bé que es cuidessin una I miqueta perquè eh, al final ja sabem com va això. Per cert, també ens recorda, que jo crec que això encara ens aniria millor, eh, Julio Benoranta, que si el Barça no juga cap dels dos partits aquest cap de setmana, no, es guanya, perdó, cap dels dos partits aquest cap de setmana que té, eh, tenen el Carrallo Vallecano i després eh, doncs avui, avui jugant també, eh, podria arribar al Madrid com a campió a l'eliminatòria del City amb la conseqüència que jo nosaltres li faríem els faríem el passadís, que a mi m'és igual, eh, i encara estaríem més de festa. Això estaria molt bé seria molt bé. Però bé, jo crec que complicat ho té el Rayo Vallecano per no pagar també els plats trencats allà. No sabem què passarà amb el Barça avui a Noeta, però, però complicat que no pagui els plats trencats, tot i que si el Cádiz els va guanyar, a veure, Aquí pot que, que la xavineta ja no rulla. Ja no rulla. <laughs> Què més? El juvenil A de Xavi Coromines encara seguíem amb la ressecada de copa. Doncs bé, ahir va haver-hi derbi a la Hans Gamper, un derbi que va acabar 1 a 1 i el, bueno, amb aquest resultat els de Xavi Coromines van impedir que el Barça doncs, es proclamés campió de Lliga. La diferència que hi ha entre un i altre, que són primers i segons és considerable i si haguéssim perdut aquest derbi el Barça hagués sigut campió, doncs bé, uh, van poder aplaçar sí. aquest alirón dels Blaugrans en un partit en el que van tenir molt bones ocasions i de fet va mereixer més a l'Espanyol, es va avançar molt de pressa mitjançant Grabo al cap de cinc minuts sí que és veritat que els van empatar va ser un partit bastant competit però quan faltava una mitja hora, 20 minuts pel final, l'Espanyol sembla que va posar una marxa més i va tenir ocasions, tot i que no va saber materialitzar-les, tot i que al final sí que és veritat que li va tocar apretar una miqueta a les dents perquè van expulsar Oben en una contra que va tallar, i llavors això els hi va posar una mica més costa amunt els últims minuts, però bé, eh, una altra vegada més, doncs bona imatge dels de Xavi Coromines. Sí senyor, i els felicitem. Eh, després justament d'una de, de mala notícia com, com va ser perdre la final, doncs ser capaços d'empatar a camp del Barça està prou bé. Rincón, Rincón, de Jesús demana si la mascareta és avui obligatòria a l'estadi. Ja no, ja uh -huh. no és obligatòria a l'estadi, la qual cosa doncs, està bé, perquè clar, doncs, eh, bueno, jo ja no vull parlar d'aquest tema, perquè hem desafiat tant la lògica eh, tan absoluta que no, no vull parlar més de la mascareta mala ida. Afortunadament ja ens l'hem pogut treure. Encara veig gent pel carrer amb mascareta que em donen ganes de tirar-me sobre seu i arrencar-se-la. Però, bueno, són coses meves, també. Eh, D'altra banda, eh, Int 1962, digo, perdonad que repita esto, me preocupa que un señor que es jugador y que pide al presidente de la federación y la selección y con el cual hace negocios, eh, ¿quién no te puede decir que también pueda pedir que se perjudique a algún equipo que no le caiga simpático? Ahí lo dejo. Entiendo tus pues preocupaciones. Lo, lo que pasa que eso, amigo, nos preocupa a ti y a mí, pero al Real Club Deportivo Español no le preocupa. Vinga, vamos eh, pel tema. No tenim res més, no? L última notícia. Vale, dale. Efectius de cara al cap de setmana pel femení seguirà tenint les baixes Rubén Casado de Lareo i de la portera Montse Quesada i té dues dubtes que haurem d'esperar els entrenaments d'avui i de demà abans del partit perquè juga dissabte el femení. Demà ja us donarem horaris i tot, però eh, la Xeni i la Júlia Guerra doncs, estan amb molèsties físiques i no està gaire clar que puguin arribar amb condicions al partit. Veurem. Perfecte. Per cert, la juvenil uh, ha passat avui un... Crec sí. que tenim aquí... Un... Ah, ho dirà Lista després del David. És que li està ja tota la seva secció. Bueno, doncs pues, espera, va, anem per ordre. Anem per parts, anem per parts, com va dir Jaque el Destripador. Poc, poc Anem a... llavors a la pregunta del dia, patrocinada per Ferran. Vinga, som -hi. Perfecte, pregunta del dia eh, avui una mica tard l'hem feta però de nhi do ja hi havien bastants resultats i hem preguntat per una cosa que jo crec que és més important gairebé saber que saber si guanyarem o no i és si hi aniràs, tu, que em mires jo hi aniré ja t'ho he dit abans, perquè és la meva feina però si no també hi aniria eh, entenc que molta gent que digui és es que no hi ha nada en juego, es que... no però escolta, juga a l'Espanyol. Però què diu la gent? Què diu la gent? Què diu la doncs gent? Doncs ara l'opció més votada a hores d'ara és l'última, que es vaia a preguntar, clar, que vull a ir a l'estadi, amb un 34 els que diuen que no poden per feines, que realment un dia entre sí, setmana a les 7 sí. de la tarda és criminal, o sigui, una altra mesura que és de pena de presó, un 15% diuen que no, que els, hi, que els hi fa mandra anar a l'estadi, i un 8% que estan en el grup dels indecisos, que s'ho estan pensant. Està clar. Mm, jo respecto, evidentment, els que no poden per feina. Home, eh, pobra, pobra gent, no? S'ho estan pensant? Doncs no t'ho pensis més. Vine. I després, no me da pereza. Doncs pues, escolta'm una cosa. Què fa? No siguis mandrós. Per l'amor de Déu. Treu el cul del sofà i vine amb nosaltres. Treu el cul del sofà, home. Deixa't de tonteries. Que sí, que no juguem res, que no sé És un partit de l'espanyol. Vas cap allà, et prens una cerveseta, estrella d'am amb els col·legues, rajas de tot, rajas de mi. Rajas de Rufete, rajas de, de Durán, no que ja no està, de Mao, rajas de Mao rajas de todo Cristo, vas allá, una altra cerveseta, entres al camp igual guanyem i igual eh, Dardell li dona per fotre un gularro com aquell de la darrera victòria eh, s'està queixant David perquè també volia parlar d'aquell gol, doncs pues et fots eh, eh, què passa? I després, no sé sí, sí. RDT, mira, ja la cosa, a veure si el tio doncs, es motivarà i, i pot ampliar exacte, la seva quota de gols mou el cul, mou el cul i vine a veure'ns a tots plegats. L'actitud és la de la Martín Chico 56, que diu, si pudiera, jo iria hasta los entrenaments. Claro que sí, Martín, claro que sí. Que és de Madrigal de las Altas Torres, eh? Jo, aquí sí, aquí és tu pueblo, David. Ay, Martín, eh, se me va bolla. la olla. La gent pensa, este tío viene borratxo aquí a la ràdio. No, soy así. Eh, I escolta una cosa, que estem molt generosos i ens acaben de dir que tenim alguna entradilla suelta i avui Perico Granollers, quan hem fet la pregunta del dia, ens ha ficat, dad-me una entrada de que us sobran. Pues mira, por haber tenido eh, eh la cara de decirnos y de pedirnos... Pues no, vas... no, no, no le des. ¿Cómo que no? Que se suscriba. ¿Estás suscrit? Pues no ho sé si estàs sí, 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 o se... no. Mira, te sale barata l'entrada. Suscríbete y te damos una entrambre. Hay que coaccionar a la gente. ¿eh? ¿Qué, ¿Qué es esto? Doncs pues vinga, si ens estàs escoltant Perico Granollers, perquè ens has d'estar escoltant, evidentment, sí. que dius, dat-me una entradilla d'esses que ho sobren. Toma. Pues va. Venga, doncs eh, subscriu-te, a... per cert, hem tingut subscriptors, eh, perquè he sí. vist algunes icones. David Reyes, 85 barra baixa, s'ha subscrit durant 6 mesos a nivell 1, o sigui, aquest ja ens ha arreglat mig any, i Martín Chico, 56, que abans llegia un comentari seu, també se'ns ha tornat a subscriure durant un mes a nivell 1. Eh, espera't, que aquí més gent, eh? Pericox també se'ns ha tornat a subscriure Vamos. en Prime i em sembla que en tenia un altre per aquí amagat que també se'ns havia subscrit. Ah, sí. Eh, Grahoi. Grahoi. Com Grahoi? Com però con G? Grajoy, BZ, ah. sí. Se'ns ha subscrit en Prime durant tres mesos i ens diu Felicidades. Bé, perfecte, felicitats a ti eh, per acompanyar-nos i moltes gràcies. Molt bé, eh, anem a parlar de Ferran Vacacional. Vinga, va, som-hi, som-hi, som, -hi, som, -hi, som -hi. Ferran Vacacional, ja ho sabeu, Ferran Vacacional doncs té unes cases meravelloses. És que són meravelloses, de veritat us ho dic. És que, fixa't, obra, obra Casa Tico, va, obra Casa Tico, avui Casa Tico, vinga. Per exemple, Casa Tico, 300 euros al dia, 10 persones, o sigui, et surt a 30 euros per persona, i digue'm tu, amb 30 euros per persona, com estaràs millor que aquí amb aquesta piscina, amb el temps que, bueno, avui no avui fan temps de merda, però eh, la cosa millorarà, tornaran al bon temps, ja estaràs com un rayet, roda de barà, es veu el mar de fons, ho tens tot equipadíssim a la casa de Casa Tico, ja ho saps, aquesta i altres propietats les trobaràs a ferranvacacional.com ferranvacacional.com, vinga eh, per cert, anem a lo del David va, som-hi, vinga, lo del David molt bé. Senyor David Jiménez. Tengo. Lo del David que s'ho ha crespit al Villa, bueno, com d'acostum. Xato, si no me dices lo que hay, pues yo me tiro, me tiro a la piscina. Es que de sorprendre. Jo vinc bueno. les coses i les tirant. Si ens parlem abans del programa, ens pregunten aquí <laughs> a l'hora de Twitch. una pregunta. M mala gente. Eh, otro que se ha despertado ahora, eh, Mologamia es Fernando Moraño. es un tío que asposa el despertador a la una porque empieza la la grada la grada radio. digo felicidades a ti por seguirnos Egovía nivel Dios, vale. Pues sí, efectivamente. No felicidades a ti por formar parte de la comunidad de la grada, eso sí. Ahora güey, no pero me quise un dubta, yo también me mal pregunto ahora. Creyo que a Vicente le dio Rufi, a Rufete. Rufi, Rufi es, es un término que va acunyar, us recordeu que va acunyar Paco. Paco. Va dir, va dir Rufí. Sí sí. sí, sí, a Rufí. Rufí i bici, dius del tio. Sí, sí, no li ser. queda malament. Sí, sí. No, però Rubi, Rubial és Rubi i llavors... Bueno, Rubial és com moda. li parla a Vicente. Vicentet. Vicentet. Sento, o que sí. De la terra. Es no. És de Motril, tu creus que parla el valencià? Ja. Bueno, però havien estat junts treball... jugant Estarà al Levante. Estava més propera a dir Vicentillo que a Vicentet, no? També. Mm -hmm. Vinga, vamos. Però bueno, començarem avui la, la, la secció parlant-vos del gol que bueno, estava parlant abans el Francesc de tarder contra el Rayo Vallecano de la temporada 2018-2019 amb Rubi a la banqueta, que va significar una victòria doncs, molt important perquè en aquells moments estàvem, bueno, eh, en el que seria una dinàmica molt negativa de punts, jo crec que la més important d'aquella temporada i que a més l'haver-li anul·lat un gol al minut 87 minuts abans de fotre aquella volea des de fora de l'àrea doncs, va suposar la veritat un gran record per molts pericos al camp de l'Espanyol a veure si el Termis el pot posar però la centrada és espectacular de Rosales sí, sí. I apareix ahir des de fora de l'àrea d'Ardé per fotre-la dins. Recordeu que a més a d'Ardé, aquell partit li anulen dos gols. Sí. Dos sí. gols, eh? I, sí. I aconsegueix aquest, que és el de la victòria, a l'últim minut. És un gol meravellós. Sí, Espectacular. Sí. Espectacular. Sí, sí. Eh, aquell eh, Rayo, recordeu que... Crec que tenia Géme d'entrenador, de, si no vaig errat, i l'Espanyol tenia Rubí a la banqueta. Què més? Doncs després, eh, per altra banda, oh, comentar-vos... Mitchell, Mitchell. Sí, sí, Mitchell Jo crec que és, Mitchell. és més Michel que Paco Gémez. Per altra banda, comentar-vos una cosa que també influirà en el partit d'avui, sobretot a l'agradaria, perquè la juvenil ha comunicat per xarxes socials que al minut 12 farà uns càntics en contra de tot el que ha passat amb la federació, ho podeu veure ara mateix en pantalla, també contra Tebas i, i també com, com aquesta involució que està patint el futbol modern. Sí, trobo a faltar dos paraules una bàsicament Rubiales, sí. perquè per mi Tebas té massa protagonisme per mi en aquesta cartell, ja així mateix. El... Forma part del circ, eh? evidentment. Per però per sobre ara no no farem el no no per oposició, no no ens farem de Javier Devas, per molt que mm. don sigui l'anemesi de Rubiales, no. No. no, però clar, Rubiales hauria de aquí i fins i tot piqué. Mm -hmm. És que jo he trobat a faltar el club i també doncs, eh, alguns estaments no apuntin directament al jugador que a més ens ha volgut humillar en els últims anys, els últims 20 anys. És que és així? És que no hi ha hagut cap altre jugador que ens hagi volgut humillar més i ara, en la, segurament en el seu moment més baix, perquè jo diria que... bueno, ell té una xuleria que ell diu que li és igual el que digui la gent. Però clar, jo diria que la seva imatge pública... Jo tinc algun drap de cuina que està més net que la imatge... bueno, I mm. fins i tot algun bany algun trap amb el que netejo els banys que està més net que la imatge pública de, de Piqué. No, I ara que dius lo de Piqué, crec que en el partit avui contra la Reial Societat, la grada d'animació de la Reial ja està intentant doncs, també fer càntics contra Piqué i tot el que ha passat amb la federació. Home, a mi m'agradaria sentit ofesos. A mi m'agradaria que, que la grada Canito, eh, la curva, la juvenil, i tothom, doncs avui digués a l'estadi i es pogués expressar doncs no ja em sorprendria capaç ja eh? sé que no els hi deixen passar algunes pancartes que és una vergonya, que m'agradaria saber si mosos Mossos d'Esquadra ho és el club però eh, a mi m'agradaria que avui doncs, eh, la gent que d'alguna manera pot parlar i pot cridar més alt i que també d'alguna manera amb sempre una mica de pulmó de l'estadi, avui liderés alguns càntics contra aquesta màfia estaria bé, què més? Per últim lloc, doncs, volia generar un mini debat que, bueno, que he vist per Twitter del meu amic Manu Carrasco que comentava el fet de que, clar, si avui a l'estadi són poquets, doncs que potser seria una bona idea només obrir el que seria l'anella la, inferior de l'estadi. No. I així sembla que són més i tal i està com una mica sí. més calents en quant a l'ambient, perquè, clar, al final en un estadi de 40.000 si vas 10.000 plovent i tal, l'ambient pot ser molt més fred que, que, bueno, que si el deixéssim només per les, eh, per les, bueno, les graderies inferiors, no? No, jo penso que no hem de fer trampes, sinó al final acabarem posant gent de cartró. Que no, que no, que no, que ja està. Però som els, més juntets, Som els que som, i si la gent no vol anar, és lliure de no anar-hi. Ara, és una pena, mm. és una pena, és una pena. Però així funciona una mica tot plegat, i és una pena. La veritat que, que la gent no vulgui participar una mica d'una cosa com és un partit de l'Espanyol, malgrat entenc que no hi ha grans eh, coses en joc hi ha en joc guanyar i uh hi -huh. ha ja en joc guanyar el Rayo fa eh, tres partits que no guanyem el Rayo és a dir, a segona no el vam guanyar i a casa, a fora, millor dit, ens van guanyar ells també. Però segona és que ens van guanyar els dos partits. Ja està. I a més l'Espanyol sent superior, però bueno. Vinga, què més? Què més tens? Bueno, bàsicament, eh, per concloure el que seria ja la secció d'avui, volia parlar sobretot de, de, més enllà de, del que pugui passar avui. Jo crec que és molt important acabar la temporada en una posició alta perquè comentàvem abans de que a nivell econòmic doncs puguem rebre certs diners per Planificar una millor temporada per l'any que ve i al cap i a la fi crec que no estem tenint de tot en compte la importància que significa acabar entre els deu primers. Que ho tenim una mica en segon pla, però és que és important quedar en aquestes posicions perquè hi ha molta diferència de sí. que és cada un desè a quedar el, el dotè o el treè. Sí, però hi ha molta important. Això està bé i és important, però per mi encara eh, o sigui, hi ha prou motivació amb el fet de guanyar un partit. hauria d'haver-hi. Sí, però per això li Hauria parlo a la persona que està indecisa a casa, que no vol anar a l'estadi perquè potser fa fred, perquè el partit igual no és bo, doncs jo també vull bueno, tirar-li al·licients a la cara a la gent per a veure si també podem reactivar bueno, el nostre soci, que és important. És important, està clar. Molt bé, què més, amics? Anem ja cap a, el, a la tertúlia. doncs anem cap a la tertúlia. Abans, com sempre, uns consells dels nostres patrocinadors. Tornem de seguida. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al Teo Sarvei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Eh! Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. L'agrada, la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. de suadoras samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, perquè la grada ens agrada. Què te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant grup, donde podràs disfrutar de la mejor gastronomia gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Hey! Molt bé, m'heu pillat sense cascos, eh? Tengo que poner aquí el moño. Eh, mm, Tenim aquí, doncs, eh, els nostres tertulians ja instal·lats i eh, no sé quines ganes tenen avui de veure el partit a veure si també comparteixen aquestes, aquest sanfotisme una mica que estic captant de que la gent, el partit de l'Espanyol és el de menys no sé, Isaura Valle, què dius? Molt bona tarda, eh, m'he de dir que jo ahir no tenia present que avui havia d'anar a l'estadi vull dir, perquè em van dir com quedem al final dic, ostres, que és ja demà vull dir, han passat tantes coses amb les últimes hores que se'ns ha ajuntat també. el que va passar amb el Wanda a més el culebrón Ruby Jerry, que clar, que, que a una se li oblida que al final, que és ja dijous, perquè tampoc estem acostumats a, a que juguem entre setmana, doncs que has d'anar a l'estadi. És una, un partit que... Pff, bueno, esperem que vagi bé i almenys durant el dia de demà podem parlar més de la victòria que no de tot l'altre que, que ha ocupat tant les últimes hores. Aitor, Aitor Jiménez, tu com estàs? Bé, estic bé. Aviam, jo personalment, si a principi de temporada em diuen quin dels partits tens en la llista que vols guanyar sí o sí és aquest. És a dir, perquè venim de tres derrotes consecutives en partits oficials, més el partit amistós contra el Rayo Vallecano. Va fer molt de mal la remuntada de l'any passat. També la primera part de la volta, que estàvem allà, allà igualadets, semblava que el Rayo, no? inclús amb el tema de la Copa del Rei, no? que estava amb un molt bon estat de forma, jo personalment penso que, que aquest és el típic partit que, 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 que no sé, que els jugadors el voldran, l'han de voler guanyar, l'entrenador ahir ho va dir en roda de premsa, ho va deixar caure per mi hi ha licients per anar-hi esperem que la gent pugui anar finalment i si no, que com a mínim recolzi des de casa, està clar però ostres, per mi importantíssim treure aquest partit, com vam treure ja també contra el Getafe de Kike, contra l'empat contra el Barça el Mallorca de Lluís García Plaza, són petites rivalitats que s'han anat eh, sobretot contra el Rayo, Mallorca i Getafe, que s'han anat gestionant per diferents aspectes i jo crec que, per què no, és un tema a tenir en compte. I tal, i qual. A mi també, a mi també és un equip que em motiva a veure el, de local, perquè crec que és un dels millors equips que ha fet en un tram del campionat un dels millors futbols. I a més hi havia aquella cosa al principi de que si el Rayo havia fitxat més que l'Espanyol o millor que l'Espanyol, eh, que si Iraola era millor que Vicente Moreno... Eh, hi havia una certa pugna, no? El Rayo era una mica aquell equip... Hi ha equips al llarg de la competició que exerceixen una mica de control de qualitat. Correcte. Quality control. És a dir, si tu eh, ho fas pitjor que ells, vol dir que has fet les coses pitjor que ells, no? I durant una part important del campionat, la primera part del campionat, que van fer 30 punts, eh? Sí, sí, 31, eh, 31, crec que, no que van fer la primera sí. volta. Clar, eh, han estat, òbviament, jo recordo una de les vegades haver ficat enveja, no per als partits de Lliga, sinó perquè a més van ser semifinalistes de Copa. Clar, és aquest és el punt. Jo crec que aquest és el punt diferencial entre sí. les dues trajectòries, tot i que la, al final el, el que està, és evident és que l'Espanyol està salvat, està salvat aleshores crec que aquest és el punt també a tenir en compte no? que el Rayo li, li costarà molt en aquesta recta final eh? Molt bé, molt César difícil. Santos, què diu vostè? Què dius vostè? tal? Bueno, doncs eh, jo crec que avui s'ha d'afrontar amb exigència sí que és cert que ha estat un molt bon equip durant un tram del campionat però és que s'ha de guanyar, seria una derrota molt dura perquè el Rayo no ha guanyat cap partit en, en el 2022 ha fet 6 punts fora de casa en tota la Lliga ens ha guanyat els últims quatre partits contra ells ja sé el cinquè i a més li falten jugadors molt importants, tres jugadors molt importants s'ha d'exigir que l'Espanyol guanyi aquest partit, jo crec que seria una mica de... per treure'ns els colors eh, si hi perdem avui sí. sí, sí. perquè sobre, sobretot perquè ells han tret només sis crec, punts o sis fora punts. de casa sis. Sí. no sé Eh, D'altra banda, eh, Marta, tenim, tenim eh, gent que s'acaba de subscriure. David sí. Gussis, per exemple. David UBS Gussis. Sí. Que diu, a més, Grande César Santos. No sé si és tu primo. O algú, no, eh, no, crec que no. Ah, vale, no, Vale. Ho, ho, he, de comprovar, però crec que no. no. Tarazona21 també se'ns ha tornat a subscriure en Prime i ja porta quatre mesos amb nosaltres. I jo Joshua Aficio també se'ns ha subscrit en Prime. Així que moltíssimes gràcies a tots. Jo aquest és un partit que saps que em vindria molt de gust veure al costat de Paco López. Jo vull un dia que aniria a la per localitat del costat de Paco López. Per fotre'l, si els hi fotem un 4-0, en pla, mira, Paco, no decías Paco que era mejor que nosaltres per això. No, no, i perquè m'agradaria que, que, m'anés radiant el, el partit, aviam com ho veu ell, perquè ha donat molt de si al rayo, en Paco López, mm -hmm. i mira, és una d'aquestes coses que vull que em diries que et ve de gust pues anar a veure el partit amb Paco López. Ahir, eh, reitero, vam fer un Twitch que, doncs, part del Twitch vam tenir una, una comunicació amb Sergio Gallardo mm -hmm. d'un d'Union Rayo, ens explicava, ells, pens, ells pensen pensen que la Copa del Rei els ha passat factura, que sobretot en un punt important de la temporada, que és gener, on s'acumulen més partits de Copa del Rei i hi ha més jornada intersetmanal, eh, ells van passar, van posar molta il·lusió amb aquella Copa del Rei, i que allò ells no tenen plantilla en aquest aspecte per dos competicions en un moment clau. Això els hi va generar algunes lesions i, clar, aquell equip, d'alguna doncs, manera, com tots, però sobretot aquell equip que té una plantilla doncs, que no té malgrat es deia doncs, tots els efectius que, que pugui tenir per, per seguir plantant cara i fer el joc que a principi de temporada feien, doncs això els ha pogut passar factura. Eh, també és veritat que Iraola era tècnic de moda Clar. i, i ara mateix doncs, té problemes per salvar el seu equip. Però és un equip que competeix, eh? Sí, jo crec que, que hi han petits matisos i jo crec que el Rayo i ho va dir Vicente Moreno, ha merescut més punts dels que té, realment. Crec que en tres partits més es podria haver endut els punts, tranquil·lament, i sí que té aquest punt, aquesta senya d'identitat, de competir, cosa que nosaltres fora de casa en algun moment, vull dir, no ho hem vist ni, ni de lluny. Sí, no, jo, jo crec que ara els detalls, aquells detalls que podien en un moment de la temporada, sobretot a casa, els hi anaven a favor, uh -huh. ara els estan anant en contra, no? De fet, el partit contra el Granada el tenien completament guanyat, 0 a 2, i finalment no el perden també de, per casualitat. L'altre dia, dia contra l'Alavés també va tenir unes ocasions claríssimes abans que marqués l'Alavés. Sí. Jo crec que estan allà al límit, al, al però quan estàs amb aquesta dinàmica negativa tot això t'acostuma a passar. Sí. No, ens ho podem dir a nosaltres sí, tranquil·lament, sí, sí. no? El que més de gener que vam passar, per tant... Crec que sí que competeix, jo crec que avui competirà. Recordem que el diumenge també té partit, aquell aplaçat contra, contra el Barça. Contra el Barça sí. Però el partit, jo crec que si han de jugar al màxim nivell, lògicament no el jugaran avui perquè el poder del Barça, no sé amb quines ganes l'afrontaran. Jo crec que potser tampoc és tant que la copa els va passar factura, que podria ser, sinó que potser el que vam veure en la primera volta del Rayo tampoc era 100% el, la realitat. És a dir, va fer una primera volta de 10, pràcticament, podríem dir. Potser va tenir més punts a casa. dels que... Clar, Aleshores, potser encara per això no tant tant aquest contrast en comparació amb la segona volta que, que pobrets estan tenint. Jo crec que és un equip en Rayo que competeix, de fet es va veure quan vam anar nosaltres allí, eh, ho vam poder comprovar perfectament perquè se'ns va atragantar el partit, com acostuma a passar últimament contra ells, però eh, no crec que sigui un dels equips que estigui, hagi d'estar molt, molt preocupat per baixar. Crec que n'hi ha no, uns no, altres no. tres que ho tenen molt M més negre. Jo tampoc, però hi ha... Estan a quatre punts. Ah, eh? Quatre. Sí. Ah, hi ha equips que se li oh, posen... Sí, però n'hi que... Que tenen millor, pitjor cara. Jo, per exemple, mmm, tot i que hi van empatar el Wanda, cosa que nosaltres no ens van deixar fer, no, no vam poder fer, no van deixar fer. Correcte. Eh, Granada-Ojito. Granada-Ojito. I, I sobretot, eh, sempre hi ha aquell equip que eh, a, a cinc partits pel final se li posa cara d'idiota. Sí. Eh, I dius, ai, sí. pom. I, I llavors, no sé. I si hagués de sortir algun dels tres que estan allà baix, jo apostaria per, per llevant. Sí. Perquè sí. el llevant el veig... És que només cal que mireu els seus últims resultats. És que està molt bé. Però qui és equip, aquest equip? Se li està posant cara d'idiota. El Granada. Bueno, ja ja ha granada, posat. Ha el, Granada, sí. Granada crec la cara la, la té de fa temps i sí, el Rayo sí. juga a la porta també des de, sí. des de mitja lliga un, eh? un d'aquells que semblava que també el Getafe ahir ja guanyava l'Aidos i ja pràcticament no? Sí, el getafe els hi dona fora. aquest, sí. aquest aire no? aire fresc per ja, encara la recta final de temporada el, jo el veig fora. Exacte, a més, és, és un equip solvent la... és un equip sòlid, solvent sí, sí. un equip que saps el, normalment el que passarà Eh, a la l'Aves sembla que ja, ja amb la derrota de l'altre dia... Doncs molt apretat, que està molt no, apretat, eh? Està apretat, però és cert que el, també el calendari que tenen la majoria eh, és complicat. Sí, però mira, el, el Cádiz l'altre dia va guanyar el Camp Nou. Sí, correcte. Sí. Perquè sí. per ningú això... devia comptar no, no, amb aquests el tres El Mallorca va guanyar l'Atlético, el Granada és que va empatar, el, el Wanda... Estàs ja començant a veure resultats... Era un calendari molt complicat, però estem veient que en les cites complicades estan puntuant. Per això em preocupa el partit d'avui. Perquè ja estem amb aquest aire, aquest clima una mica de no passar, no? Jo, dinàmiques, em amics, dinàmiques. I la dinàmica del Rayo és la pitjor dinàmica dels sis eh, sí, que sí. estan Totalment. ara mateix. Per què? Doncs perquè no guanya. Porta 10 no. jornades seguides sense guanyar. Fins no? i tot l'Alavés ha guanyat un partit. I sabeu a qui li va guanyar? Al Rayo. El Rayo. El Rayo la setmana passada. Sí, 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 correcte. Eh, seria la pitjor dinàmica si no és per aquest partit. És l'equip que porta quatre derrotes dels últims cinc partits. En canvi, doncs, Rayo Vallecano eh, només ha tingut tres empats en els últims cinc partits i eh, no cap victòria. Mallorca, per exemple, ha tret el cap degut a aquestes darreres victòries a la que va tenir les dues que va tenir a casa davant l'Atlètic de Madrid i també la de l'altre dia i eh, Càdiz també ha tingut dues victòries sorprenents molt sorprenents, perquè per mi la, la justament una és contra el Villarreal, que va ser molt sorprenent i l'altra va ser contra el Barça, que també d'unidó, eh. Sí, i aquest factor que tu comentaves també abans, el tema de la Champions, no? Que aquest sí. factor que que clar, aquests rivals que s'estan trobant aquests equips en en aquesta recta final de temporada, doncs propicia que com a mínim s'igualin una mica els partits, per tant, a partits igualats o al 0-0 un descuit o un error o un penal o el un paga, bar... El pagues més car. El pagues més car, no? Bueno, oh, mira, altres... nosaltres visitem el Bernabéu a meitat de l'eliminatòria de Champions. Mira, potser sí. li, li podem donar eh, un altre sur al... Per què no? És a dir, list. és que al final per això crec que hi ha coses... Queden sis partits. Jo crec que avui és un al·licient anar-hi. Eh, estem un altre cop a, a primera. L'any passat no vam poder anar als estadis. Penseu que si avui guanyem l'Espanyol empata al València. És es que pots estar tot deu? A la 10? desena posició. No, clar, amb 42 punts es... estarien tots dos i crec... Hi ha dos de Està... Exacte. Sí. Vull dir que al final estàs allà tocant la tenim... vuitena plaça. El gol a Veras més o menys el tenim igual, eh, ells tenen eh, menys 4, nosaltres tenim menys 7, evidentment si avui guanyéssim amb un bon resultat fins i tot podríem col·locar-nos desens. A mi, insisteixo, em fa patxoca ser desen. Totalment. No és el mateix. Clar, i, no és el clar, mateix. I, clar, després d'haver de, posat. No, no, Està clar. Ni, ni molt, molt, bé. No sé si tenim ja preparat amb en, amb en Sebas. Eh, perfecte. Doncs tenim en Sebas Herrera, que com sabeu, sempre, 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 sempre ens dona la seva visió a la prèvia. Eh, ja el tenim preparat, així que quan els nostres companys puguin, perfecte. Sebas, com estàs? Com estàs? Avui en dijous. Què tal, Francesc? Bon dia a tothom. Escolta una dia cosa, Sebas. Eh, el Rayo, tu com t'expliques aquesta baixada de rendiment del Rayo? De ser un dels millors equips de la competició a la primera volta, aquesta segona volta, se'ls ha acabat la benzina de cop, no? Bueno, sí que es cierto que hicieron una primera vuelta prácticamente muy buena, eh, haciendo un fútbol muy vistoso. Eh, todo el mundo hablaba del Rayo Vallecano, de incluso estuvo en posiciones de Champions. pero después tuvo un bajón físico eh, debido pues a la forma de jugar ¿no? eh, quizás equipos que, que de repente cambian un poco el, el modelo de juego y, y jugaron con, con mucha intensidad con prisión alta eh, con mucho ritmo en el juego sí que es cierto que ahora lo han recuperado un poco pero están en una dinámica prácticamente muy mala en cuanto a resultados ¿no? Eh, si no me equivoco creo que llevan 13 partidos sin ganar eh, el último partido fue precisamente a ante el rival que jugaron en su último partido, que fue a la vez, que un 2-0. Eh, bueno, pues esto lo que hace es eh, que mentalmente, lógicamente, si se ponen por delante del, del en el marcador, pues cogen un poco de moral, pero si, si el equipo contrario se les pone por delante del marcador, eh, les, viene, les viene el bajón. ¿no? Eh, sí que es un equipo que acumula eh, mucha gente por delante del balón. Eh, lo a repetir, han recuperado físicamente, vuelven a estar eh, como, como en el inicio. Eh, si ellos maduran la jugada y no pierden el balón, eh, suelen acabar las jugadas. Eh, sobre todo su banda izquierda con. Álvaro eh, eh, García. García. Frank García. Sí, eh, creo que es la, la, la fortaleza que tiene ese equipo. Todos sus ataques se basan prácticamente en Álvaro García, con uno contra uno, o, o bien sea en profundidad, eh, llegando y centrar. Eh, llega mucha gente al área. Pero si no maduran la jugada y, y pierden el balón. Eh, y se si les convierte un partido en mucha ida y vuelta. Eh, ahí ellos sufren mucho, porque, como te he dicho antes, eh, al acumular tanta gente por delante del balón, tienen que estar subiendo, tienen que estar bajando, tienen que estar subiendo y, y se desfondan muy rápido. ¿no? Además, a más, eh, mentalmente, seguramente, que no, no están eh, al 100% debido a esas, a esas 13 jornadas que llevan sin ganar, pues es un equipo que muestra muchas debilidades. Está claro. otra eh, banda, justamente ahí, parlando eh, de Álvaro García. eh i una mica del sistema, una mica ofensiu del Rayo, ens estava dient justament un periodista de del Rayo, Sergio Gallardo, que moltes vegades eh Álvaro García abusa sempre d'arribar a la jugada i centrar, arribar a la jugada i centrar, i, i moltes vegades aquests centres no van en lloc perquè li falta un referent ofensiu potent al Rayo Vallecano, no? Sí, la veritat que, bueno, Falcao estan con con Problemas musculares, eh, creo que también tiene una baja eh, value que es importantísima para, sí. para ellos. Creo que no, no puede jugar, eh, pero sí que es cierto, sí que es cierto que llega muchísimas veces. Eh, a lo mejor de seis veces, pues te, te saca a lo mejor eh, dos centros que consiguen finalizar con remate a portería. ¿no? Eh, precisamente hace un rato he estado viendo el último partido que jugaron contra el Alavés y, y es lo que tú estás diciendo, francés eh, quiero decir que, que sí que llegó Álvaro eh, que entró muchísimas veces pero, pero al final eh, no sucedió nada ¿no? la defensa del Alavés acabó sacando el balón pero sí que es cierto que, que ellos tienen una jugada eh, que la realizan mucho eh, para atraer a la gente eh, a la banda de Isi eh, lo que hace Isi es, es eh, cuando le llega el balón a él que está más o menos en la altura de medio campo eh, controla hace un control orientado hacia, hacia el carril interior el carril central una vez le queda el balón cambia el juego para Álvaro García bien sea en profundidad o bien sea al pie para que este corra y, y realice centros eso lo hacen muy bien y, y cuando lo hacen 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 daño por lo menos llegar llega después ya que finalicen en gol o no ya, ya depende de la jugada pero eso lo hacen muchísimas jugadas está claro y eh, a vincula vinculate una mica mal que está diciendo, a qué parillos que tienen eh, para la esquerra com ho defensem? Perquè allà tenim, nosaltres tindrem previsiblement a l'Eix Vidal, previsiblement no, segur, i, i també tindrem a, en possiblement, que això no ho veig tan clar, però, però és una de les opcions, darrerament està jugant. No sé què passarà, com ho veieu? O potser creieu que posarà en aquella banda Puado i Vilena, i Vilena a l'esquerra. Com ho veieu? Com ho veus tu? Bueno, podria ser, podria ser. Esto ja, ja depèn, lògicament, de, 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 Vicente, ¿no? Però és lo, que, es lo que decimos. Eh, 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 hay dos opciones una o te preocupas de tu equipo y al final eh, no te, te preocupas tanto del contrario o la segunda es que te preocupes más del contrario y no te preocupas tanto de tu equipo ¿no? yo creo que al fin y al cabo yo eh, creo que el español tiene que tener su personalidad yo creo que, que ahora mismo creo que el español eh, si hace las cosas como tiene que hacer siempre hablamos de la jugando con esa intensidad eh, teniendo el balón eh, queriendo ir a robarles el balón porque ellos eh, eh, si, les, si se les roba el balón eh, te digo que lo pasan lo pasan mal y sufren. Eh, si juega con, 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 con esas ganas el español, eh, yo creo que va a sacar el partido adelante sí o sí. Eh, eso está claro. Después que jugar en la derecha, yo creo ya que son es una baza que ya tiene guardada y Vicente Monero, pero bueno, yo creo que si no está Gil, creo que está lesionado, ¿no? O sí, eh, sí. no le de tarjetas, seguramente jugará Les Vidal y, y en Barba, pues bueno, eh, creo que es un jugador que ya lo demostró en segunda división, eh, a pesar de que este año pues, no ha tenido una gran temporada pero yo, para mí fue uno de los artífices del ascenso de segunda a primera división, eh, por el gran trabajo que realizó junto, junto a Puado y esa ayuda que, que ofrecieron a sus laterales. ¿Puedo comentar algún tema? Sí, yo le voy a preguntar al Sebas, eh, ¿qué, qué vas a hablar al dibujo que va a plantar ya Vicente Moreno al Calderón? Porque Bemás está hablando la semana pasada, Bemás está hablando de posible Cambio al 4-4-2, pero no en capcas ven ningún fe que está aposta no? para un 3. O un 3 2 o. también es que va a asamblar. Y creo que podrá rapatía en el partidos? Esto, que ya torna a Ángel Herrera para Chempla. Sí, la verdad que, eh, Vicente, siempre. Bueno, primero, buenos días, que no te he dicho nada, perdón. Buenos días. Eh, sobre todo, eh, Vicente, el, el, a ver, el sistema que más ha utilizado ha sido el 4-2-3-1. ¿no? Eh, sí que es cierto que, que fue una lástima lo del, lo del Vicente Calderón, el partido, porque. Todo el mundo pues eh, achaca lo del, lo del penalti. Yo creo que el penalti, al final, eh, a veces los árbitros VAR te quitan y te dan. ¿no? Yo creo que ahí no, es donde menos eh, habría que caer. Lo que fue una lástima es que con uno menos, eh, que el español demostró una mentalidad de equipo eh, grande y de equipo eh, ganador y ambicioso. Yo creo que jugar con uno menos al final, el que parecía que estaba jugando con uno menos era el español, la segunda parte sobre todo. ¿no? En vez de ir a buscar al, a, a su rival, al Atlético de Madrid, eh, presionarlo, intentar eh, incomodarlo eh, y querer ganar el partido, pues se limitaron a defender el empate, ¿no? Entonces ahí te demuestra que hoy por hoy el español no tiene esa mentalidad de equipo ganador ni, ni, ni de equipo grande. Vale, Marta, alguno de vosotros puede comentar algún tema concreto. A mí, ha, bueno, ahora sí que más suelta se basca. No no ha pasado a hablar al menos para Vicente Moreno que a bulgés eh, guanya a Malcom que va fer de da da para Sergi Gómez. Bueno, al, fi, eh, al fin y al cabo sí que sacó un, un, un defensa y puso un atacante más, eh, lógicamente, pero, pero la muestra del equipo estaba atrás. O sea, yo creo que cuando, cuando siempre, repito, eh, siempre es lo mismo, o sea, todo lo que se ve en un torneo de juego, eh, todo vale. Eh, puede gustar más puede gustar menos, pero todo es válido en el fútbol. Eh, pero sí que es claro que, que eh, a pesar de que se sacó eh, un delantero por, por un defensa, el equipo estaba atrás, el equipo replegaba. Eh, olvidemos que el Atlético de Madrid jugó eh, durante bastantes minutos con uno menos. Eh, yo creo que ahí lo que había que haber hecho es eh, presionar arriba, intentar incomodar, intentar robar en campo contrario y aprovechar ese jugador eh, atacante que, que se sacó para tener pues eh, eh, más ventaja en, en la zona de ataque, ¿no? Y esto no lo hizo el español. O sea, prácticamente a la pérdida de balón, eh, replegaba y esperaba a su rival, que estaba jugando con uno menos. Y aún así, eh, tuvieron varios remates el Atlético de Madrid. Pues, es lo que digo, ¿no? Eh, uno demostró lo que es un equipo de mentalidad grande, de lo que se ha convertido en el Atlético de Madrid, eh, eh, de equipo grande y, y, y querer ganar a un equipo que no tiene esa mentalidad hoy día. Sebas, una pregunta. ¿Tú esperas un rayo que, que surtian tromba o sí sea, que desde el minuto cero... ja surti a buscar decididament portaria rival i, a part d'això, també preguntar-te tens la sensació que si a l'Espanyol aconsegueix marcar relativament ràpid eh, pot ser un partit bueno, relativament plàcid per l'Espanyol si l'escenari és de, el d'avançar-se ràpid? A ver, eh, el partido fácil, si el no sale... Siempre digo lo mismo, Marta, yo creo que el español, eh, el equipo para que sea algo, Eh, hoy día tiene que salir con mucha agresividad, eh, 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 con mucha garra, eh, con mucha intensidad eh, para hacer algo. Cuando el equipo no sale así, eh, se convierte en un equipo muy mediocre. Yo creo que lo he dicho en, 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 varias, eh, en varios programas. ¿no? El Rayo eh, es un equipo que está habituado. Eh, siempre hablamos de, de, de los hábitos. O sea, el fútbol eh, es un juego de, de hábitos y, y de acciones. ¿no? El Rayo Vallecano está habituado a presionar arriba. O sea, no tiene el hábito de, de esperar atrás y, y a ver qué hace el rival. No va a especular, yo creo que va a salir arriba. Eh, han entrado una dinámica muy mala, yo creo que necesitan ganar para recuperar esa confianza. Creo que va a ir a buscar al español arriba y eh, va a intentar eh, hacer su juego y tener el balón. Yo creo que el español aquí eh, tiene que estar preparado para eso, porque creo que, que tenemos mejor equipo o mejor plantilla que el Rayo Vallecano. Perfecte. Doncs que es demostri. Eh, Sebas, moltíssimes gràcies, eh, com sempre, com sempre que et demanem, per de col·laborar amb nosaltres, per haver-nos avui il·luminat una mica sobre què pot passar en aquest espanyol Rayo Vallecano. Si tinguessis que fer una porra, on ho deixaries? Va, què creus que passarà? Jo crec que avui 2-0 a favor de l'espanyol. Perfecte, t'ho compro, i sense patir. Gràcies, Sebas. Abraçada. Molt bé. Vosaltres, una abraçada. Adéu. I vosaltres què penseu? A mi em va fer molta ràbia allò de l'altre dia al Wanda, més que res perquè crec que ha sigut el millor partit que ha fet l'Espanyol aquesta temporada fora de casa. Mm. I crec que avui és el partit perfecte per tenir continuïtat al, al que vam veure l'altre dia. Jo he ah. criticat molt a Vicente Moreno i crec que l'altre dia el partit, el plantejament que et fa Vicente Moreno d'inici eh, va ser molt encertat mm. i ningú havia plantejat aquesta possibilitat de que juguessin els tres centrals que actualment tenim a l'equip. Eh, pel que comentàveu abans, jo sí que apostaria més per, per Villena en lloc d'en Barba avui i més aviat en Pogado-Villena. Jo crec que seria el seu ja que hem vist i estava demostrat que l'Eix Vidal pateix molt de lateral i, i en Barba amb les ajudes... em, em costa veure-ho. Aleshores, crec que optaria més per aquesta altra opció. I el que comentàveu, doncs, que de dia, el de l'altre dia al Wanda, jo crec que realment eh, sí, potser sí que s'hagués hagut d'anar una miqueta més decididament o descaradament cap al partit eh, quan expulsen el, el jugador de l'Atlético, però tot i així jo no crec que s'hagi de retreure res en, en, especial en aquest partit dels jugadors perquè crec que es va fer el, el que tocava no? i que després no, no, doncs passa el que passa normalment i, i se t'escapa en l'últim segon però l'actitud almenys l'altre dia per part meva crec que va ser bona és es que jo crec que és un encert, eh, no? Havent anat a tomba urbe, oberta que, al que... Ta... perquè després ja veus el que passa quan t'agafaven a no, la contra. Per és... tant, jo entenc que l'Espanyol estava arreglat... bé amb la situació controlada i, bueno, molt el que fa Vicente Moreno, buscar el, el, punt, moment, el moment clau per dir, doncs, ara, en un moment, potser als 10 minuts finals o com sigui, però no... Jo, jo no jo vaig tampoc hagués trobar... anat a la descarada I, i em va sorprendre el canvi de treure el Sergi Gómez i ficar llei venint de Vicente Moreno em va sorprendre. Doncs a mi no. Jo Te crec... Les sí, bueno, de fet ho estàvem dient aquí en directe a la transmissió i va dir què faríeu i és que ho tenia clar perquè jo crec que Vicente Moreno ara, per molt que diguem que l'equip ja no s'hi juga res, o sigui, no canviarem el tarannà de Vicente no. Moreno perquè no el canviarem, evidentment, i ens sorprèn aquesta defensa de 5 perquè només l'havia fet al Camp Nou. Vull dir que no entrava gaire en els nostres esquemes que Vicente toqués gaires coses. Però jo tinc la sensació que Vicente no, no viu a, a Mart i també sap doncs, que hi ha coses que se li poden retreure i no. I sí. tu en un partit que tens tan competit, que el tens tan a prop, que pots treure't una mica aquest estigma fora de casa. O sigui, hi ha petites coses que ell, evidentment, li fan ballar al cap i ell vol ser millor. Per tant, jo per mi no va ser descabellat. Jo crec que ell sap jo crec que... que, va, que va ser molt encertat coses... en tot moment. Això sí, em va sorprendre pel, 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 pel que normal hem vist d'ell. Vull dir, no, no hagués apostat. Mm. Si em dius, creu que Vicente farà aquest el canvi? Diria, no. no, no no me l'imagino bé, però crec que va estar molt encertat sí, en, en, tots els punts del partit. Jo penso que va, va llegir molt bé el partit, sí. és a dir, ell bueno, va, va encertar que poder l'Atlètic no sortiria a pressionar molt alt, no? de fet va ser així, amb, la, amb, els tres centrals doncs, vam tenir seguretat amb la pilota, era un altre debat que dèiem, no? si seríem un equip que seria molt... Eh, molt, tindríem molta pilota durant, durant els 90 minuts jo crec que poder la primera part vam aconseguir que aquest, aquesta seguretat defensiva per una banda, l'Atlético pràcticament no ens va generar perill i ens vam sentir còmodes amb la pilota, tot i que crec que vam arribar molt poc a la porteria rival i en canvi a la segona part doncs sí que es va començar a veure un altre, un altre espanyol. No? no sé, jo penso que bueno, va, se la va jugar, però tampoc crec que la generés el perill a conseqüència d'això. Va ser una pilota llarga a l'espai que agafa Carrasco gairebé al sí. córner Aviam, i se'n va de Calero perquè li fa un retall molt bo, que és molt difícil de defensar aquest jugador en certes, en certes ocasions. Per tant, jo penso que no, no va ser una actitud arriscada en cap cas. No, eh, no va arriscar, però en l'últim moment que es va anar a l'atac, amb claredat, es va, et van agafar amb els pisots al ventre. Mm. Pericox diu, la clave, ja us la digo, eh, si, que, si quiere donar de té, corre un poquito i que se le vea con ganas i no se arrastre com en los últimos partidos. Arrastrarse, se a veure, la veritat és que no va estar molt... Arrastrar-se ja és una mica pallorativo, eh? però la veritat és que no, no està molt motivat últimament. Eh? No, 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 sé si no s'ha acabat vale, de... I, I, marca, eh? Exacte, exacte. Però... No, jo crec que, que va estar molt millor els últims 20 minuts... Eh, des que té l'ocasió que para que la falta, etc, etc, que no que no tan els minuts abans està claríssim, però sí que se li feu un una petita manca de, no sé, no estar com més actiu, jo no, no dic que hagi d'estar pressionant tot el partit perquè no és aquesta figura d'avanter, de, de, de però com a mínim que salvegi una miqueta més actiu, tot i que després està, apareix i res a dir, eh, bueno, en és que al sentit. final, bueno, té la qualitat per correcte, poder marcar la diferència en un moment determinat. Potser no ha superat, ell mateix va reconèixer no fa tant que no estava travessant per un bon sí. Jo crec que, personal. que algo algo ja que se'ns escapa que algo perquè que algun RDT està sí. clar, sí, sí perquè es veu. Es veu, es veu. Eh Puado tampoc va estar molt finel l'altre dia, eh? No. no. No, no, i això que va va jugar més a, amb aquest esquema, no? Va jugar com més cap al mig, sí. que era el que veníem reclamant, el que passa sí. que que sí, que costa, no? Tampoc li van arribar gaire pilotes. Eh? Aquí també és on és... anava, jo crec que l'equip va estar molt diferent quan van entrar a perfils com el de Morlanes mm. i com el de Dardé, doncs que llavors sí que potser el pes de, de Puado durant més minuts hagués estat totalment diferent. Anem no. a fer l'11, va. Eh, sí. una mica entre tots. Hem de tenir en compte també el tant tema Raúl de Tomàs, que jo crec que s'està arriscant una mica perquè sap que si sí, surt d'ell del camp, no sé qui jugarà a la davantera potser doncs si tinguéssim segur, sí. un, un recanvi de garanties estaria segut jo crec que s'està sent massa dur, eh, De Tomàs, per, per tenir un jugador que porta 15 gols que... No, no, que o sigui, o sigui, el, no, no. el rendiment no, i és. No, no, però si això ningú li nega. No, clar, clar, però tu, clar, sí, quan sí. un jugador va caminant pel camp, doncs tu això no ho pots permetre. I no. això, com a entrenador, tu l'hauries de seure. El problema és que és RDT i el problema és que mires a la banqueta i veus a l'Oren a Dimata aquí, i t'entren ganes de plorar i de sortir corrents. Clar, i, i, perquè a en a... condicions normals, sí, sí. l'altre dia RDT hauria d'haver acabat a la banqueta. Sí, sí. I sí, evidentment ho estàvem dient i després, en un puntet a la boca, vam agafar i agulla, i jo me no, la vaig posar però... personalment perquè no. va marcar el gol, però al final vull dir, hi ha coses que, que s'han de dir, i no podem tapar-nos els ulls i mirar un altre lloc, i sí, si sí, un jugador ve. no està donant el rendiment esperat perquè ja no és el rendiment, és el llenguatge corporal eh, bueno, són moltes coses i jo crec que no està malament que diguem això i amb això no vol dir que RDT, amb els 15 agularros que ha marcat, doncs hagi permès que l'Espanyol estigui en una situació de tranquil·litat sí, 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 com la que no, està. No, no, és que ja ho hem dit. O sigui, perquè és gràcies a RDT, en gran que, part, els que seus li, gols. Que li exigim més a RDT o que ens sembli que estigui doncs, a vegades una mica ap apatxorrat, no vol dir que no valorem els 15 gols i, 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 la seva aportació, la seva qualitat i, sobretot, el fet de que si no fos ell al camp i si l'Espanyol, per exemple, hagués tingut una lesió de RDT i hagués estat 5 jornades sense ell, doncs no sé qui hauria fet els gols. Això, una cosa no, no vol no l'altra. No em sembla altra. que has d'estar aquí, a una trinxera de o RDT és midiós o RDT és una mierda. Que no, que no, que no és esto. El que passa és que cal ser una mica d'objectiu i veure també que un jugador amb el qual jo crec que tots tenim concitades les seves les esperances perquè és bo, és el millor, doncs precisament quan el veiem així una mica, no sé, passear-se per el campo, és el que va fer, per exemple, l'altre dia, fins al moment del gol i el gol, doncs, eh, sí, li pega molt bé aquella pilota i també a l'altra acció que va tenir. La veritat és que jo el que no entenc, i l'altre dia ja vaig llegir doncs, un tuit, un fill que va fer el, el Joan Camí eh, amb imatges i tot, explicant-lo per què RDT juga tan fora de la seva zona. Baixa tant a rebre, eh? És una de les coses, és que juga on li dona la gana. Bueno, és que crec que té aquesta ordre. Jo crec que té carta blanca. Ah, ah, bueno, Volta és així, llicència per a matar, doncs pues ell té llicència per fer el que li vingui de gust. Perfecte. Perfecte. Eh, volia preguntar-vos, eh? no hem fet l'11. Eh, la defensa la teniu clara? Sí, jo crec sí. que és que no hi ha gaires opcions. Aleix, Calero, Cabrera i Adrià Pedrosa. Perfecte. Jo, jo diré una, una proposta molt, molt, molt boja, eh? però eh, sé que no és un partit per fer invents al lateral, tenint en compte que ens han fet massa fills. I didac, sí, didac, i... No vas a dir. No. Però Vilena jugava de lateral al Krasnodar. Sí, però Esquerra. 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 Ja. Bueno, eh, sempre esquerra? Sí. Vale, llavors no he dit res. Seguim. <laughs> bueno, escolta'm, pues, ja pots pues, posar... Pues, a... Però, no? i, pa, I Pedro juga segur. Pedro s'ha -se jugat segur vale, vale. I... Doncs, bueno, no, no tots tenim clar que jugarem no, 4-3-2-1 o 4-3-3 eh, sí, sí, no? sí, jo crec que l'altre dia bueno, va fer aquest experiment que li va funcionar bé per la presència d'Herrera però jo crec que tornarà, tornarà l'esquema i el dibuix habitual a casa Perfecte. Dubte. Molt bé, doncs anem al centre del camp torna i Angel i Angel segur sí, sempre. i Angel Keidi Dardé no? Sí. Si sí, no, no m'ho això. Vale. Sí, Llavors, Melendo, no? Jo crec mm, que no. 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 A casa, contra el Rayo? No, no. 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 Potser uns minuts... És una opció, una part, exacte, o... és una opció. No... Bueno, ojo, si juga Llangel a la mitja punta, com l'altre la, dia i d'Arder amb Keidi, doncs potser sí que el podria provar. Perquè bueno, Però jo crec que si estava Llangel, juga Llangel. Segur. Això sí, no sí. tinc uh -huh. ninguna duda. Eh, bandes. Aquí és on està el tema, el que li he suggerit abans a, amb el Sebas. En Barba... No hi ha tema bueno, hi ha temes i pensem que pot fer Vicente Moreno, però jo crec que objectivament i opinen tots, jo crec que ho tindríem clar. No, no que no ficaríem... hi ha tema, però és cert que eh, en Barba, que no va jugar diumenge, no? aleshores que ara poder, digui, el seu partit entre setmana, Vilena va jugar 60 minuts aproximadament, no, no ho sé, saps que decideixi fer aquest canvi per en barba. És l'única opció que jo veig a dalt, mm. que pot haver-hi algun moviment. Sí, Paco Nen, vol amb Parlo de Belendo, no? Bé, bueno, és igual. Eh, Villena, Puado, doncs, i RDT en punta. Sí, jo, jo crec que, que, que seria, el més lògic. Això seria el lògic, però no descarto el tema en barba per Villena. Ja, jo no el descarto. Per la perillositat de la banda esquerra, del Rayo, jo reforçaria aquella banda, posaríem un jugador de més feina, de més treball, com és Puado. Uh -huh. i més preocupació també. per la de, pel per propi... Però vaja, també et diré una cosa. No hem de, hi ha un tema que no hem d'obviar i és allò de que eh, un poc eh, en barba davant el raio té ganes de mostrar-se. Per cert, per bueno, cert. Encara no ho hem vist, eh? Bueno. Potser té ganes de mostrar-se. Bueno. Potser. Us dic una cosa, en barba podria ser un dels seus destins eh, l'any vinent. Sí, però a mi... Bueno, quan sí, he jugat contra... Doncs que treguis la cartera i... Quan hem jugat oh. contra el Rayo amb en a mi de vegades se m'ha semblat una mica que... El... el li, est li, estava perdonant la vida, eh? Sí. No, Un no, no li he vist fer... A veure, no li he vist fer tampoc molts bons partits a l'Espanyol, més vegades, però contra el Rayo segur que, segur que no, eh? Bueno, mm. veurem. En tot cas, això bueno, ho veurem aquesta tarda. Digues, sí, sí, no, ho no, no veurem. Bueno, de fet, el darrer partit a l'RC d'Estadion va ser el famós dels pantalons, no? Sí. sí. Que, que es va canviar els pantalons. Però bueno, en aquell moment anavam 1-2, ja havia marcat 2-1, eh, perdona, o sí sigui, no. és cert que ja havia marcat i sí de falta, però sí. bueno, va ser la el preàmbul al ja segon gol del Rayo. ells la juguen rapideta perquè estava a la barrera en Barba i ja i després eh a la frontal i ja ha, hi ha un Montiel, 8. em sembla que. Sí, va Montiel ser. va ser el que va fer mm -hmm. el 2-2 i després el 2-3 el va fer eh, Alvaro. el Baró, que per la banda entrant i anant-se'n d'aquí van voler. Va fer el que va voler. Sí, sí senyor. Bueno, veurem què passa avui amb el Rayo Vallecano i l'Espanyol. Va, porrita per acabar. Vinga, som-hi. 2-0, com ha dit el Sebas. 2-0. Tu què dius? Jo m'arrisco aquest, aquest, aquest cop i faré un 3-0, que jo crec que ja ve de gust un bon partit així. Superar els tres gols. Sí. Només ho hem fet una És vegada, que... diria sí. jo, no? Contra, sí. el, Contra Llevant, Llevant no? No? Sí, sí. Però vam rebre a 3. Cuidao. César. Jo jugo sobre segur i aposto pel resultat que més s'ha repetit a l'RCD Stadium. 1-0. Sempre. Tu què dius, Marta? 3-1, va. 3 és un bon resultat. Sí, jo el signaria. I fins i tot eh, també signaria el 4-1. Veurem què passa. Això ho sabrem aquesta tarda. El que fa, sabem ara és que la tertúlia eh, arriba al seu punt final perquè el termis vol sortir i que nosaltres ara anirem a escoltar els consells dels nostres patrocinadors. Som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo italiano. Hey, mambo, mambo italiano. Go, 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 you mixed-up siciliano. All you calabrazy do the mambo like a crazy with a... Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Té suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, parque lagrada, anzagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el tibidabo, tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs ja estem aquí. Eh, mira, Julio Benoranta diu Via o Marta diria que en un RC de Rayo de 2012 quan Coutinho va marcar un gol al minut 21. És veritat, va ser, va ser un gol que va fer també regatejant i va fer un molt bon gol. I no ha passat més a l'RC Stadium durant el minut 21 no, no, hem marcat cap més gol. Per cert, per cert, per cert, tenim sí, sí. Uno, un regalo sorpresa per tots aquells que esteu amb nosaltres i no esteu subscrits i voleu anar a l'estadi. És tan senzill com subscriure-us ara mateix. Ara mateix, right now, a Twitch. I quantes entrades tenim? Quatre. Quatre entrades disponibles. O sea, sigui, la bomba. Que surta una subscripció que són 4 euros, imagina't. Si esteu subscrits, Raúl Monge, diu, pues ja estàs subscrito, nada, chato, tu nada. Eh... <laughs> Home, és un poco venta flash, esto, eh? O sigui que, que pels propers, pels propers que s'hagin subscrit, pels propers quatre subscriptors, pam, teniu entradeta. Perfecte, què més? Diu Tan. David Reyes, eh, que m'he subscrit avui. Però, sí, ja ho sé, però tu m'has subscrit perquè m'estimes. Jo ara faré pels nous subscriptors. Vinga, pels quatre primers. Vinga, ens acaben de donar quatre entrades. Ens han donat ara. Hem de dir, vinga, va, pum, pum. I pels subscrits ni una entrada? No us toca ni una entrada, perquè si us tenen que tenien quan donar, eh, imagina't el totes entre mogollon. Tindríem que fer sortejos i és un lío. O sigui, els quatre primers que es subscrivin a partir d'ara, teniu fins al final del programa i llavors és el moment de... Tenim que fer alguna teletienda o no? No, bàsicament comentar-vos que fins a dues hores abans de que comenci el partit podeu fer el vostre pronòstic a la grada mànager. Però si sou socis, ja, per què voleu... Els que no, el que vulguin an avui, que no estiguin subscrit i que o tinguin algun compromís, són quatre entradetes, la mar de bien. La mar de bien. Hauríeu de fer més coses pels subscriptors, no tenen cap avantatge. Sí, farem més coses pels subscriptors, tens raó, David. I fareu, farem més coses, tens raó que hem de donar més premis, i els farem. El que passa que ara ens han donat quatre entradetes, oi, les quiero sacar. Vinga, som-hi, som-hi, som, -hi, som, -hi, som -hi. Què més, què més, què més? Pues podem anar amb el Termis, ja. Anem amb Termis? Pues anem amb Termis, vinga. vinga, pom. Temps afegit amb um, Guillem Termis. Què passa, Guillem Termis? Doncs preparat i una mica sorprès, perquè bàsicament, quan heu dit el, la vostra porra, no?, Ostres, la Marta ha dit 3 a 1 i tu has dit quasi 4 a 1. No sé, aquí no? ens pensem que som el Bayern o què, no però... Som Bayern, no som al Bayern, però, però juguem contra però el ja Rayo. Però ja no. hem guanyat el Rayo 4-1, per què no pot ser Sí, oi? de fet, t'anava a recordar, t'anava a recordar que precisament havíem quedat 4-1 contra el Rayo Vallecano. Uh, estic aquí buscant, uh, si no m'equivoco, va ser fora de casa, a casa del Rayo, a la temporada 2013-2014, vam quedar 1-4. Però hem quedat dues vegades 5-1 contra el Rayo Vallecano. Sí, senyor. Una va ser a la temporada 2011-2012, que va ser a casa, i l'altre que això també va ser a casa, la, eh, 99-2000. Però tu no saps una cosa. La sí. 2011-2012, mm? el gol del Rayo Vallecano, qui el va fer? Doncs... No no, miris, no, miris, no, no ho miris, no ho miris, no ho miris, no ho miris. No ho sé. Raúl Tamudo. Raúl Tamudo. Vale. Raúl Tamudo. Va ser... La de Idelex. No? L'únic gol que ha marcat Raúl Tamudo a Cornellà oficial. Ostres. que hagi posat el marcador, el va fer tan mudo. Okay, donc. doncs mira. Sí, senyor. Què més? Doncs es podria repetir en aquest cas i volia també posar-vos aquí una miqueta l'històric, perquè estem parlant aquí de certes golejades que hem, els hi hem marcat al Rayo Vallecano. Precisament, podeu veure aquí a primera divisió partits que hem jugat a casa, hem jugat només 16 i amb un total de 11 victòries i 5 empats. 0 uh -huh. Zero derrotes. Correcte. És bastant increïble, o sigui, podríem aquí estar parlant d'un big gafe que s'està creant aquí dins de la grada i que esperem no trencar-lo, no. perquè no hem perdut a casa encara contra eh, sí Rayo, sí. i, i jo crec que tampoc perdrem aquesta vegada. Home, estem parlant de, com us vaig dir ahir, d'un equip que ve amb una ratxa tan negativa, que, bueno, possiblement jo crec que és el pitjor equip d'aquesta segona volta de la primera divisió. Uh, també us volia portar com a últim gràfic una cosa, un gràfic que he trobat bastant bueno, que m'agrada molt de, de xuts i, i d'ocasions que genera el Rayo Vallecano és un equip que a la zona de tir podeu veure que el, eh, a l'àrea petita, bueno, està una miqueta comprimit però bueno, a, a l'àrea petita només en genera uh, un 9% dels seus xuts, o sigui, arriba molt poc a l'àrea petita, a dins de l'àrea de panal no és arribar un 50%, vale? I fora de l'àrea un 41%. Vaja. Recordem que a l'Espanyol eh, quasi quasi un 50-50 dins i fora de l'àrea. Mm. Sí, sí, que nosaltres generem molt més ocasions fora de l'àrea que ells els agrada més arribar a aquesta zona de l'àrea de l'àrea de panal. Per I, cert, sí. hi ha una cosa important que hem dit, mai ens ha guanyat a casa el Rayo a primera divisió. A primera divisió. A, primera segona divisió, divisió l'any passat ens va guanyar. Sí, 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 era un gràfic, lògicament, com estem a primera, ens interessa una mica els resultats històrics de primera divisió. I a l'altra, bueno, a l'altra banda posava direcció de xut, i és curiós perquè és un equip que arriba a quasi al 65% dels seus xuts són del mig del camp. O sigui, no, són, no és un equip que eh, acostumi a xutar molt per les dues bandes. Perquè centra perquè, perquè s'entra molt i eh, acaba rematant sempre per la zona del, del mig del camp. O sigui que tinguem en compte, perquè bueno, el Rayo Vallecano és un equip que té bastantes baixes de cara a avui, de cara a aquesta, a aquesta jornada. Però bueno. Jo en que... 60, 59 deuen ser d'Eixi Palazón, sí. que és el... Sí. Bueno. dels... I sobretot contra nosaltres, que jo crec que Isi Palazón és un, és un, és un jugador que eh, sí, sí, es sí. se li dona bastant bé jugar contra nosaltres. Eh? Donar-nos pel sac, sí, digueu clarament. Sí, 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 efectivament. Però bueno, i per últim, la meva porreta jo crec que avui guanyarem, també ho crec, uh, eh, però jo crec que serà un partit bastant, bastant gris, un, un, un a 1-0 i, i ja està. Molt bé. Doncs veurem veurem què passarà eh, en aquest partit que de moment té bones perspectives perquè el que està claríssim és que a primera divisió, a primera divisió encara estem invictes a casa. Sí. Contra el Rayo l'any passat sí que els vam patir i és el mateix Rayo, i gairebé el mateix espanyol, amb la qual cosa, a veure si a més a sobre doncs, aquests comptes pendents que tenim amb els jugadors rellistes es poden resoldre de manera favorable als nostres interessos. Molt bé, ho deixem aquí, són ara mateix les dues i 27 minuts, avui i anem bastant quadrats de temps, eh? al sí, final. Molt, no bé, no molt bé, molt bé, inclús, inclús et diria que podies haver estirat una mica més, eh, Termis? Pues, no sé, si vols, si vols eh, dic una, mi una mica la meva opinió sobre tot, lo, tot no, el que s'ha parlat teva, avui. No, la no? opinió. No? Bueno, va, vinga, sí, eh, dire, va. Eh, Així fem temps perquè hem de sortejar les entrades. Clar, exacte. Que la Sorta gent, gent si... no, però hi ha guanyadors, ja. Hi, hi ha una persona bueno, que veig que ha regalat... Pericox està regalant subscripcions a la comunitat. Perfecte. Molt bé, doncs mira, Pericox... Està que se sale, eh? Doncs pues totes per ell, no? N'ha regalat per dues de subscripcions. Eh, Què li ja... donem, ja. dos entrades? Home, clar, però una entrada és per una subscripció, he vist que li ha donat a Ter Borràs, que és el nano de les Borges del Camp, amb la qual cosa dubto que pugui venir. No, però ha de ser per qui regala, en aquest cas. Ah, bé, bueno, doncs llavors dona-li les dues a Pericocs i que faci el que vulgui, amb les entrades, clar que sí, és qui ha pagat. Molt bé, i que eren dos encara, no? O què? Sí, i després... Eh... Si no, què? La sortegem Digi... entre tots que, els que s'han suscrit avui? DJ Yeti, Uh, s'ha subscrit a les 14 i 14, no sé si ho havíem dit tècnicament. Bueno, passem-lo, passem-lo, sí, dona li una entrada també. Sí. Vale, eh, ok, perfecte. I ens en faltarà un, eh? Espera, que haurem... espera, el que falta és l'opinió de Termis, que l'hem silenciat. Perdó, perdó, Home, perdó. no, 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 no. Corrupció en la federació. No, no passa res. Aviam, uh, jo vull dir aquí, bàsicament, que l'equip ara mateix està en una dinàmica com deien al xat no? que és igual si guanyem, és igual si perdem si volem ser un equip gran i volem intentar créixer hem de començar a pensar en positiu intentar pensar en que hem de guanyar tots i cadascun dels partits, juguem contra el primer i contra l'últim jo crec que aquí eh, l'Espanyol ha de començar a pensar en gran i aquest partit jo crec que és un partit molt important perquè jo crec que hi haurà molt poqueta afició avui, és un partit bastant el clima no ajuda el... bueno, la classificació de l'Espanyol tampoc ajuda però els pocs que hi siguin jo no podré estar perquè estaré aquí <laughs> però bueno, jo crec que tots han de cridar i tot i que siguem poquets, que sembli que siguem molts perquè, no sé em, em, em dona la sensació de que hem d'intentar mirar més amunt i si podem quedar entre els dos primers aquests partits són els partits que s'han de guanyar Perfecte. Pericox que s'està com li donarem les dues entrades. Eh... Que ens escrigui per privat, ens posi el seu número de telèfon i te l'enviarem per WhatsApp. Per WhatsApp. Mira que bé, eh? Tot les està informatitzat. per WhatsApp, sí. I que jugui Melendo. És es que jo, sisplau, que jugui Melendo. I és -me que jo vull que jugui Melendo. Bueno, no ploris, Termis. Una miqueta jugarà. Truca a Vicente. Sí, que, bueno, igual està comunicant mm. perquè està tocant a, a Rubi. No, no, sé. no, no a Rubí, ah. Bueno, és igual, ja Déjalo, ja. Perfecte, molt bé. Uh, amics, posem punt i final, però com sempre ho fem, com sempre, amb la cervesa del Mediterrani, Estrella d'Am. Som-hi. Estrella d'Am patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella del dia, Marta, per aquí. Hi doncs em vindria de donar-li a donar l'Adriana Martín, perquè no ho hem comentat, i la davantera de l'Espanyol ha promès, en una entrevista que li van fer, a Esfera Esports, que si sí, a l'Espanyol femení puja, es tenyirà el cabell de blanc i blau. Jo Home. crec que això mereix obrir una estrella i brindar per la nostra davantera. I també podríem brindar, això sí, abans de que passi, però bueno, perquè podem viure un bon partit avui i puguem cantar molts gols, sobretot, i sobretot que guanyi l'Espanyol. Clar que sí. Això és el que volem, una victòria. Començar aquest dijous amb victòria. Aquest cap de setmana només hi ha futbol, però d'alguna manera doncs, tenir aquesta victòria i poder-li treure una mica de, de lustre no estaria gens malament. A més que ens hem de preparar per Sant Jordi. Per cert, sí. demà Tindrem aquí doncs el president de la Fundació Antoni Fernández Teixidor. Eh, farem una part amb ell per preparar també una mica de Sant Jordi. També parlarem de l'actualitat institucional i esportiva, però tindrem una entrevista aquí en directe amb el president de la Fundació a banda de la resta de, de les coses que farem, anàlisi del partit, bla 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 bla, lo de sempre, com sempre aquí a la grada Ràdio. Ens veiem a la tarda, però abans espera que la Marta m'està fent així. Què vols dir, Marta? Vinga, digues un, un número perquè avui, durant el dia d'avui, se'ns han subscrit més pericos, llavors hem de regalar dos més, perico que s'emporta dos. Vale. Però DJ ens ha dit que avui treballa aquesta nit, DJ Yeti, no pot, ah, no pot. curra de nit, que gràcies, però que no pot. Per tant, hem de sortejar entre David Reyes85, Martín Chico... I, i, i Tarazona 21 i Joshua Fisio. Martín Chico no, perquè és de Madrigal de les altres torres, no que li doni temps a venir. I eh, llavors, doncs, el número 3. Qui és el número 3? Pues, Excepte el Martín Chico. David Reyes. David Reyes. Vinga. David Reyes 85 barra baixa. Doncs pues dona-li dos més. Vinga, ja està. I ho tenim fet. Doncs mira, va, escriu-nos. Escriu, si vida, escriu si per privat vida. i ens posa el teu número de telèfon. Escriviu per privat i així tindreu una entrada per poder venir a l'Espanyol. Aquesta tarda, ja sabeu, Espanyol, Rayo, Espanyol, Rayo. Guanyarem, ja veureu com sí. Vinga, fins demà, amics. Adéu. Adéu, Pericús. Bona tarda, Pericús. I Pericús, clar.